Què passa, catalans? Avui el meu nebot m'ha enredat. M'ha fet fer una recepta que no és gens típica catalana. A mi, que tant m'agraden les receptes típiques catalanes, pues no. Hoy nada de típico catalano. Hoy típico vete a saber de dónde. Catalans! Ei! Avui faré una recepta amb alites de pollo, que, escolta, malgrat no sigui una recepta típica catalana, com les que m'agraden a mi, ha quedat de xupi, nano. Val més que si la feu, compreu pa. Perquè sucreu pa fins a acabar el suquillo. Aquesta recepta, us agradarà molt. Infants, petits, mitjans, adults, adúlteros i de tot. Xavales i xavales, tots calareu i sucareu pa, ja veureu. Bueno, va, chavales, eso sí, a ver, si de una vegada, us suscribiu al canal porque para eso estamos, para que os suscribís al canal i ajudeu a tots els canals catalans que dediquen el seu temps a ajudar a que en general sapigueu coses, més o menys o més, però que es divulgueixi, es reparteixi la cultura. Chavales y chavalas, he dicho, a suscribirse. Vinga, va, adentro vídeo. Mireu, nanos, xavales i xavales, així és com ha de quedar això, aproximadament. A veure, va, per començar. A veure, aquí tenim una ceba tallada amb juliana, ben desmembradeta. Li posarem una mica de sal, unos ajitos, això a fuego lento, que es vagi fent, que es vagi pujant. Paciència, nanos, paciència, que és la madre de la ciència. A part, ara, mientras tanto, aquí tenim dos naranjas de la Xina. No senyor, estas son de València, de la tierra valenciana. Ok, una vegada tinguem la ceba ben putxadeta, ben maca, ben torradeta, li posarem los litros i litros que he fet de naranja, les dos naranjas exprimides, xavales i xavales. Tot seguit, quan comenci a bullir la naranja, el suquito de naranja, li posem les alitas de pollo bien limpias, sin pelitos y sin nada, Aquí hi ha una bandejita de alitas de pollo d'estes que venden al supermercat. Ok, ara la deixarem fer, xup-xup, que es vagin coent aquestes alitas de pollo. Li poso una miqueta de sal, també li poso una miqueta de perejil seco, també una mica d'orenga, tot això seco, i aquí li poso una mica de cúrcuma, que ens estem inventant coses noves, el meu nebot, escolta, me lia, que no veas. Però ja veuràs com sucareu pa aquí, nanos. Compreu força pa perquè sucareu pa a dojo. Ok, això que es vagi coent, xim-xim, xim-xam, a fogo lento, a fogo lento. Ara, una altra cosa que el meu nebot m'ha dit, posa-hi això, salsa de soja, vinga, una miqueta, una vegada reduït el suc de taronja, una mica de salsa de soja. Anem controlant la sal, que no ens passem, perquè la salsa de soja augmenta molt la sal, ok? I una vegada, uns 5 minuts amb salsa de soja a fogo lento, li posem aquí una garrafa d'aigua, bueno, més que una garrafa no la lieu, un vas d'aigua, i que això vagi fent xup-xup, que aquesta aigua es vagi reduint, que les coixetes, que les alitas de pollo queden bien tiernas, i això ja ho tindrem, xavales.
Una recepta ben fàcil i ben bona, i per sucar-hi pa... El meu nebot es va menjar tota una barra de quart. El punyetero aquí anar sucant-li pa. Bueno, xavales, com sempre dic, espero que us agradi molt aquesta recepta i que la compartiu amb els vostres veïns, els vostres queridos veïns. Adeu!